Hear the yell, back to school, ring the bell, brand new shoes, walking blues, climb the fence, books and pens. I can tell that we are gonna be friends. I can tell that we are gonna be friends. Walk with me, Susie Lee, through the park and by the tree. We will rest upon the ground and look at all the books we found. Safely walk to school without a sound. Safely walk to school without a sound. We walk to school all by ourselves. There's dirt on our uniforms from chasing all the ants and worms. We clean up and now it's time to learn. We clean up and now it's time to learn. Bon dia a tots. Quan arribem a classe al matí, se baixa la cadira, se posa la motxilla al darrere i penxem-la. Ja que està el nostre penjador. Sí, porto un penjador. Vale, ja està. Que jo? Aquí n'hi ha. El penjador aquí n'hi ha. El nom i el número del penjador. Aquí, quan s'arriba a classe, es penja la jaqueta al penjador i ha de ser una jaqueta que tingui la veta i el nom. Que aquí el nostre el nom. Ara, dufo, que fem cada dia. A la classe hi ha 6 grups que... De treball. Un, dos, tres. Primer. Després ens toca matemàtiques. Després pati. Després pati. Després lectura. Lectura. Després català. Castellà. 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 Música. I després... Ca... Cata... La... Cata... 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 Català... La data... Bon dia. Noah, bon
Ayer me puse la bolsa al patio, puse los cargadores y también los gomes y la pelota. Necesito repartir el material que necesiten para estudiar. A la clase y a un delegado y una delegada y ayudé a la mesa. Molt bé. Aquests dies podem anar a la biblioteca de l'escola de biopati. O ja estem llibres i podem agafar-los. Necessitem una motxilla de cap i la carpeta, la llenda i les bosses. La mochila no te de portar rodes porque si no nos va a caure. La carpeta te que se separa dos pero amigos. De la mochila ponerme libros de lectura. Deures i els papers es tenen que portar dintre de la carpeta perquè no s'arruguin. La gent és per apuntar tot. Explicaré el que fem a la classe. Comencem per català. Tenim tres llibres i ho fem amb la gesta.
amb l'Adreça, amb la Sandra, amb la Jessica, amb el Raül, amb la Sara i amb l'Anna. Racons de microhabilitants amb la Violeta i l'Anna. No me recordo. Castellano, la Sara y la María. Anglès suprem amb el mestre David. Fem que l'hora de matemàtiques. Treballem al el llibre de matemàtiques a la Teresa i la Anna. Tallers de problemes amb l'Anna i la Sandra. A Medi treballem els col·legues, les col·legues, la nostra escola de los oficis, Lleida i el nostre cos. I ho fem amb l'Anna. Fem or cada 15 dies amb la senyoreta Sandra. Aquest és el nostre or. Informàtica. El fem amb l'Anna. Cada 15 dies ho fem amb la senyoreta Anna. Cada setmana fem una classe de gimnàstica amb el David. Tenim dues classes amb la senyoreta Marta. La plàstica la fem en tallers. La plàstica és a la mà de tallers. Els nens de primer i segon, els nens primer de segon, nos barallem, mos barallem i fem 5 tallers. Estem 7 anys llets. Aquest curs farem les següents sortides. Cada trimestre donaran un informe. S'ha de retornar signat.